Bé, el centre fa 25 anys era molt més petit, per descomptat. Era un centre experimental, va néixer com un centre experimental que es va establir, diguem-ne, com una mica la solució a uns alumnes que s'havien quedat sense escolarització, sense possibilitat d'entrar en els centres ordinaris, i es va aprofitar per introduir la reforma, el que era la reforma educativa en aquell moment, la LOCSE. Com dic, vam començar sent molt poca gent, amb molt pocs alumnes, en principi no arribàvem a quatre classes, o quatre classes érem exactament, i el que suposo que en principi era una solució provisional, després, afortunadament gràcies a l'empenta de l'equip de la gent que hi havia, doncs es va convertir o es va anar convertint en un centre que cada any va anar agafant més pes i es va obrir camí entre els diversos centres d'aquí Lleida. El que destacaria d'aquest centre seria el nivell educatiu. Trobo que té molt nivell, és un nivell bastant difícil, i bueno, per això venim aquí, no? A part de per aprendre i passar-nos-ho bé, també venim per preparar-nos una mica més per a la universitat i per al que volem fer, i jo crec que té un nivell molt, molt bo en el que estem força preparats. Pel centre, complir 25 anys vol dir ja tenir un projecte consolidat, vol dir haver fet ja tota una singladura i una mica poder-te plantejar altres objectius de cara al futur. Penso que som un centre que en aquest moment ja hem fet un camí a nivell educatiu, que hem pogut consolidar una ESO i un batxillerat que són referents a dins de la ciutat, i uns cicles formatius que realment representen una part important del nostre alumnat. També és un centre que intenta adaptar-se a les noves corrents educatives, intenta promoure una educació d'excel·lència, que el nostre alumnat pugui encarar els seus estudis amb garanties de sortir-se'n i poder ser un referent també dins de la ciutat com a individus i com a persones. Nosaltres veiem el futur, perquè no soc jo el centre, sinó nosaltres com a equip docent veiem el futur com una escola, com un centre que cada vegada sigui més referent, que tingui el seu espai, que sigui un centre lligat al barri, lligat sobretot als centres de proximitat, que a més pugui garantir, pugui seguir garantint aquest ensenyament de qualitat, però també mirant a les noves metodologies, als nous reptes que ens encarem, i, evidentment, creixent dins de la nostra família professional, si pensem en l'AFP i pensem com a referents que puguin ser els nostres professionals dins de la ciutat.